Bé, ella em va escriure, i em va dir, mira, va, podem anar aquí al Gorg de Nafra, al Gorg de Nafra, aquest lloc que em vas passar, molt maco i tal, va, vindré a veure't, bueno, va, ens veiem i vinga, quedem tu i jo i vinga, i anem a aquest lloc. Et passo passant el cotxe i vinga, anem al Gorg de Nafra. Però vale, vinga, doncs... El Gorg de Nafra està aquí a... Bé, està a prop de Calaf. Diguem-ne, està a Copons, però no està a prop. Bé, vam agafar el cotxe, pim-pam, vam anar al Gorg de Nafra, vam aparcar el cotxe allà a Copons, pim-pam, vam agafar les cosetes, la bossa, les coses, pim-pam, res, 4 coses, res. Una manteta, vam agafar una manteta, pim-pam, roba per banyar-nos, o bàsicament la nostra roba, pim-pam, i bueno, realment ens vam banyar despullats, vull dir, evidentment, però bueno, total, bé, vam passar una molt bona estona, ho vam passar molt bé, vam parlar moltíssim de moltes coses, d'això, de l'altre. Ens vam banyar, feia caloreta, però aquell dia, aquesta setmana, va ploure. Dissabte o diumenge va ploure. Feia tempesta, va ploure, feia mal temps, però encara feia calor. Però bueno, l'estoneta que hi ha de calor, d'acord, de bon temps, va estar molt bé, vam parlar i tal, ens vam banyar i tot això, l'altre, no? Però la part més interessant d'aquest vídeo és... Hi va haver un moment que, bueno, que estàvem sols, que estàvem solets allà, que, bueno, ja havíem parlat moltíssim, i tota la història, i clar, jo la vaig començar a mirar amb uns altres ulls, m'enteneu, no? La vaig començar a mirar amb uns altres ulls. La següent part ja ho explico tot.